i és el moment de parlar amb el reporter Lluís Landot de la República del Cap de Creus. Les veus del Cap de Creus, amb la seva inseparable Assumpció. Bona tarda tinguin. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda, guapo. Vas molt despentinat avui, què hauràs fet? El vent. És el vent. No, que ja no em fa. La cara al vent. Ai, quins records. Em va agradar molt amb els seus escrits i reportats, amb els seus articles abans de Nadal, i el postnadalenc també va estar molt bé. Sí, gràcies. Avui potser no serà tan fúnebre nefastament nefast. Recordem que això ho poden trobar l'endemà en el diari, que està a totes les quioscos i llibreries de Llançà i comarca. Les veus del Cap de Creus. Diari independent i anacrístic. Molt bé. Doncs avui, com li anava dient, aquesta tos, vol un caramel? No, ja està. M'estava ofegant. M'estava afogant. Perdoni, això... Afogant. Ofegant. No, ja el ve prou que ho diu tothom, ofegant. Ja el ve prou que jo m'afogo. Els hi han girat la llengua. Ens afoguem aquí. No insistim amb les redundàncies foranes. Va, no em faci afogar. Doncs vinga, avui potser no serà una cosa tan funesta i fúnebre i tan trista com les altres vegades. Bueno, però més que tristes eren realistes. Realístiques, però com que la realitat és trística, doncs mirarem d'avui parlar de política. Política? Sí, són una... Ai, mare. Entrarem en una política, però... Ens faran fora? Tan propera com llunyana. Pensava que ens faria fora. Tan fabulística com real, que acaba d'ocórrer ara fa uns moments que ho he vist per la televisió, sobre Andalusia. Avui a Andalusia ja mana l'extrema dreta, no? Tranquil, que aviat a mig Espanya. Un tal senyor... No, perdó. Tranquil, que aviat a tot Espanya. A tot Espanya. No, bueno, aquí... Ara està manant l'extrema dreta i manarà la ultradreta. La ultradreta, a tot Espanya, vol dir vostè? Això serà en Catalunya enganxada o...? Bueno. No ho sabem. Bueno, nosaltres allà a la República del Cap de Creus... Com no ens espavilem... No tenim aquests problemes. Com no ens espavilem, ens passaran, ja veuràs. Sí, jo cal que us heu d'espavilar, perquè allà ja ho hem solucionat. I doncs, per donar-vos una mica de llum, però no de manera political, sinó una mica metafòrica, he triat dues històries que venen a reflectir. Són dues històries andaluses que venen a reflectir. La primera, el que passarà a Andalusia probablement, o poder no, però poder sí, i l'altra també és una història que reflexa el que passa aquí, a Catalunya. Els he titulat l'article aquest Històries andaluses per a bons entenedors bilingües, perquè hi ha els dos idiomes en l'article. Molt bé. I com li he avançat, avui parlarem de política. I aprofitant el xup-xup polític que bull a Andalusia, us explicaré dues històries que em va relatar un senyor andalús amb el que vaig coincidir en un viatge en un tren durant un dels meus incomptables viatges. Són dues rondalles en les que jo crec que hi podem trobar bones raons per aprendre'n alguna lliçó. La primera va pels andalusos, per intentar entendre què poden esperar d'aquest nou govern que se'ls hi ha format. La connexió amb aquesta història sorgeix després de veure les imatges del líder de Vox passejant a cavall per camps i campals mostrant l'estampa d'un senyorito andalús. I tot bé perquè un dia un senyorito andalús passejava a cavall junt amb el seu fill pels terrenys del Cortijo. Mentre anaven fent camí, van arribar fins a un grup de jornalers que treballaven en un pedregar fent una mena de canal. Els dos amos se'ls van quedar mirant una estona des de dalt del cavall mentre els homes s'escarrassaven en la dura feina. En un moment, el fill pregunta al pare: «Papá, ¿por qué esos hombres cada vez que clavan el pico o sacan tierra con la pala hacen ¡ah! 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 Hijo mío,
porque esta es la única manera que tienen los pobres infelices para liberar su cuerpo y su alma de la rabia, el dolor y la pena que sienten por la desgraciada i miserable vida que les ha tocado vivir. El fill es queda un moment pensatiu, tot mirant fixament la colla de peons, i després li demana al pare: «Papà, diles que no lo hagan». Ai, quina mena de malcuat, aquest nano se'l veu venir, el que pot venir, No. Bé, la segona història andalusa, de la que vosaltres a Catalunya també podeu aprendre lliçó. Parla de com fer el gaspatxo i de tot el que és necessari per fer-lo bo de veritat. Diu que hi havia 5 vells a l'ombra de l'arbre de la plaça i feia estona que no parlaven de res. I un, per treure conversa, va deixar anar que els gaspatxos que es feien avui en dia no valien res. Ja no els que es poden comprar fets, sinó que els que es fan a casa no tenien el mateix gust que tenien els d'abans, i tot per culpa de les verdures, que són d'hivernacle i no les deixen madurar com es feia en temps normal, quan un els cultivava a l'hort de casa seu. Lo mejor para hacer un buen gazpacho son las verduras que cultiva uno en su huerta, y un buen aliño, claro, conclou. No, hombre, no. Lo que pasa es que ahora todo se hace con la Turmix. Lo más importante para hacer un buen gazpacho es tener un buen mortero de piedra, grande, que pese y que quepa todo dentro, afegeix el segon. Sí, pero cuidado. Si no tienes una buena mano de mortero, no sé cómo ibas a machacar las verduras, va respondre el tercer mig en broma. Un buen machacao sí que es muy importante para hacer un buen gazpacho. Pues ahí vais muy equivocados. Aunque tuvierais todo eso, todavía hay una cosa más imprescindible para hacer el mejor gazpacho. Deixa anar el penúltim, tot assenyalant-se al bíceps. Ya puedes tener las mejores verduras, el mejor aliño y el mejor mortero con su mano, que si no tienes un buen brazo, no sé con qué vas a darle al machacao. Un buen brazo es lo más importante para hacer el mejor gazpacho. Al final, el que semblava més vell de tots, i se'ls escoltava una mica amb un somriure fotetis, va dir: «Pues no, todos estáis muy equivocados. Para hacer un buen gazpacho hay algo mucho más importante que todas esas cosas que habéis dicho. Lo que más necesitáis para hacer el mejor gazpacho es el forro de los cojones». Collons. ¿El forro de los cojones?, preguntan tots estranyats. Pues claro, si no lo tuvierais, os tendríais que aguantar los huevos con las manos y a ver cómo os las ibas a apañar para hacer el puto gazpacho. I penso jo que a Catalunya ja fa temps que uns i altres discuteixen sobre el que és el més important, el més necessari, el primordial, i què és una imprescindible, i quina és la millor manera de fer per aconseguir allò que us tenen tan prohibit. Poder és que entre tant de miraments, estris i gorriments, en qüestions d'independència encara us esteu aguantant els ous amb les mans. Poder caldria escollir homes amb els collons ben folrats. O millor encara, fora problemes. Poder caldria confiar més en les dones. Poder caldria passar a les dones la mà de morter per tal d'aconseguir fer, d'una vegada, el gazpacho català independent. Carai! Avui, feminista i independentista, eh? És el que toca, és el que es porta, eh? Se li veu el sentiment. Sí, s'ha d'anar avançant en aquest món de mones que hi ha més bèsties que persones. Amb això ens ha volgut dir que potser que estan mirant masses coses i s'estan aguantant els collons en vez d'anar per feina. Sí, per això poder s'hauria d'anar per feina. Saps què li dic? Que em sembla que té tota la raó del món. I en els pobres andalusos, doncs, que fins ara tenien un senyorito, i ara el fill del senyorito, poder encara els mirarà pitjor. Els andalusos diu que l'endemà de les eleccions hi havia gent plorant perquè havia votat a Vox i d'altres que ploraven perquè no havien anat a votar.
Sí, però què vols que li digui? Ahora es tarde, amigo. Ara ja està. Quan fou mort el combregaren. Exacte. Hauran d'esperar 14, no, 4. 4. Doncs molt bé. Bueno, espero que li hagi agradat i a tothom també. M'ha agradat molt. Sí, són dues històries que trenquen el ritme aquest. I a més amb actualitat. Actualitat, venen de la frenètica actualitat. I la cosa aquesta de la comparativa del la gaspatxo. Moralitat, sí, perquè volia dir Moraleja. La Moraleja. Jo venia abans, Moraleja. És un barri de Madrid, sí. La Moraleja. I vaig buscar-ho en el diccionari. I com es diu? Moralitat. Doncs, hòstia. La moralitat que podem treure. El que deia, la moraleja que t'emportes és que la independència de Catalunya segurament és com un gaspatxo andalús. Que sí? Sí, senyor. Però cal fer-ho. Cal fer-ho. Molt bé. Lluís. Bueno, doncs fins la propera, sense res més no, serà el proper dimecres, dia de mercat. Dia de mercat, no se'n descuidi de venir-me a buscar, Oh, vaig trobar un jersei l'altre dia, per res i menys. Miri, de llana, d'aquesta que no pessiga, fabulós, el mercat d'aquí és meravellós. Però bueno, esclar, el que tenim allà no és el mateix. Jo en sé d'una que cada dimecres es vesteix a 5 euros en el mercat. A Singapur? A 5 euros. 5 euros, ai, perdoni, no ho havia entès. Fins la setmana que ve. Vinga, doncs, fins la setmana que ve. Adiós. Ràdio Llançà, 90.0 FM.